Deu projectes pensats per joves han participat en la primera experiència de pressupostos participatius de Cardedeu. A través d'una votació, més de 100 nois i noies del municipi han decidit quins d'aquests projectes es duran a terme i com es distribuiran els 6.000 euros destinats a aquesta finalitat. Els diferents projectes es van presentar abans de l'estiu i al llarg del mes d'agost es van poder votar mitjançant un sistema de votació telemàtica. Els sis projectes més votats són els que podran tirar endavant la seva proposta. Tot i així, el nombre de vots no implicava una relació directa amb la quantitat final destinada. Cada projecte demanava una quantitat i, i finalment se li ha pogut donar a cada projecte la quantitat que havia demanat. I no, va, no ha anat per ordre de vots, sinó que potser el més votat demanava menys diners que, que un dels que no ha sigut tan votat. Però en tot cas, era la quanta, finalment el que se'ls ha donat és la quantitat que demanaven. Durant la clausura del procés s'han pogut conèixer més a fons els sis projectes que han estat seleccionats de la mà dels seus impulsors. El projecte que ha obtingut més vots ha estat l'IFEM a Camp 2016, presentat per l'Esplai Bruixes i Bruixots, unes jornades internacionals de convivència que s'han celebrat a Nuremberg. Des del consistori s'ha valorat molt positivament aquesta primera experiència, que es vol continuar repetint d'ara endavant la idea és que es continuï fent en els propers anys i millorar tot de qüestions que creiem que, que han de millorar pel que fa als tempos, pel que fa a la comunicació, pel que fa a les bases de que siguin prou clares perquè no hi hagi confusions, etc. Hi ha una sèrie de qüestions que hem detectat que són millorables, que per això ens ha servit aquesta prova pilot i la idea és implementar-ho de cara a l'any que ve amb totes aquestes millores i també doncs, amb, la, amb totes les aportacions que ens facin els joves. El sistema de pressupostos participatius és un pas més dintre dels objectius de canvis d'organització política que pretenen una major participació ciutadana. A partir d'ara, caldrà veure com gestionar aquests sistemes per tal que passin a formar part d'una dinàmica habitual de fer política que cada vegada tingui més participació.